otro poto. Ah, que estáis dos, hay dos batidas. Pues. Exacto. De la carretera para merendero podéis tirar. Para el merendero Santa Creu y para la derecha, sí. Joder. Sí, digan. Hola. Sí. Sí, digan. No, pero... aquí, no? Diferents col·lectius. En el cas dels caçadors està clar que... És el punt perillós. Jo penso, o vull pensar, que els caçadors que hi ha aquí també... Alguna solució? Aviam, específiques les solucions no ho hem plantejat. Va, un minut de glòria.